les persones puguin tenir una vida independent i autònoma. Vull tenir aquesta vida independent i autònoma amb independència del suport que necessiti. El que trenca barreres, no només, com pensem, parlem de barreres massa sobirat per també doncs, extendre-ho a la universitat. I el que ens agrada documentar, nosaltres som la xarxa d'estudiantat disposada, llavors, haurem de fer de cocreació del grup mental, no? Moltes coses ja s'havien assolit. Nosaltres, durant tota la fase educativa, ens trobem coses més acompanyats. La gent que hi ha entre nosaltres amb sordesa no en som conscients. Veieu que hi ha parella? Ja, que soc sorda. Hi ha com un discurs molt d'inclusivitat, de...